Bueno, tu, doncs això de la llenya, no sé pas com ho perdrem aquest any. D'apuntar tot el que necessitem pel dia de l'esmorzar de la llenya per anar a fer la comanda de la carnisseria, no? Sí, sí. Botifarra Res hi van negra. fer l'any passat. Bueno, varen fer brasa, Hòstia, haurem de comprar... Una mica d'embotit i brasa varen fer. Vale. Doncs No gaire d'embotit. el repartirem amb l'Arbat i amb Fribel, Sí. que a més ens regala l'embotit, i apuntarem. Apunta Què hi fotem? Negre, una de negra i una de blanca, no? blanca, xoriç Això és això. i per brasa. Per brasa, sí, xuies, no? Fem xuies i és més fàcil, no? Xuies i si vols posar alguna botifarra de sal i pebre. No sé on te la fan aquest any, la llenya. Van dir per allà dalt al Mas Beguer, no? Sí. Hola, em dic Josep Maria Brusi i no ho sé, fa més de 35 anys que estic a la sopa i bàsicament me'n cuido de el que és la llenya i aquestes coses, juntament amb en Pau i en Quico. En Quico a les 7 del matí ja és aquí voltant, que ja està preparant la llenya i ja comença a encendre el foc. Heu de pensar que de les coses més importants que hi ha per la cocció de la llenya, de la sopa, perdoneu, és la llenya. La llenya ha de tenir un punt de sec, que cremi prou bé i que faci prou flama perquè es pugui coure bé la sopa. Si no crema bé la llenya, la sopa és molt difícil de que funcioni. Recordo que quan jo era petit, segurament devia ser les primeres vegades que vaig anar a la sopa, que encara hi havia el meu pare, en Pau descansi, i vam anar a fer llenya, que es havia cremat tota la zona de Garrigoles, es van cremar els pins i vam anar a fer llenya perquè hi havia molta llenya que es podia fer allà. I el pins, esclar, evidentment l'escorça era de color negre. I vam coure la sopa i com que l'escorça petava, anava tot el sutge a dins el perols i va sortir una sopa gairebé negra però mira, són coses que passen. Soy Francisco y hace 40 años que me encargo de la leña de la sopa. ¿Sabes? Los lunes preparamos la leña y preparamos todo para que el martes comencemos a las 7 de la mañana a hacer los fuegos. Hola, em dic Pau Beguer, tinc 55 anys i fa uns 42 anys que sóc en el grup de la sopa. La meva tasca, quasi des del començament, ha sigut en cuidar-me'n de la llenya, de preocupar-me'n de quin tipus de llenya hem de fer perquè ens interessa que sigui una llenya que cremi bé. El sentit de que cremi bé és que faci flamarada, perquè ens interessa que els perols bullin bé des de bon començament. La leña buena que hay para la sopa es la de encina, porque la que traemos algunas veces es mala porque hace pino, ¿sabes? Y el pino no va bien porque caen los trozos de pino, saltan y caen en los peroles y eso no va bien. Tenemos que barrejarla para que no haya humo, verde y seca. De fet, tots sabem que la sopa de verges es cuina amb llenya. És un tema important aquest, perquè justament, clar, jo estic, com que soc el xef, que no és una qüestió fàcil, justament ara ens han engascat els de la Boqueria de Barcelona perquè anem a presentar la recepta de la sopa de verges allà. Jo he fet unes proves a casa meva amb un format petit, perquè pensem que la sopa de verges actualment es cuina per 2.500 persones. A mi m'ha tocat reduir-ho, avui, en aquest moment, m'ha tocat reduir-ho a 10 persones. O sigui que m'he preparat a casa i ho he provat a casa amb els estris que tinc, per tant, amb cuina de gas. El fet de tenir la llenya, de coure amb llenya, amb el fum de la llenya amb carbó,
no té res a veure amb coure, amb cuina de gas o d'inducció, que és el que anem a fer a Barcelona ara mateix, concretament el dia 11 de febrer. No té absolutament res a veure. És una sopa, evidentment que és bona, però el fet de coure-ho amb llenya o amb inducció no té absolutament res a veure.